Veus Protecció Civil ha activat el pla d'actuació per prevenir els efectes de l'onada de calor sobre la nostra salut davant la previsió d'altes temperatures que s'esperen aquesta setmana al Segrià. El pla està en fase 2 davant la previsió que les temperatures puguin superar els 37,7 graus amb una perillositat d'entre el 30 i el 70%, tenint en compte que encara no hi som a l'estiu. La Regidoria de Polítiques per als Drets de les Persones de l'Ajuntament de Lleida incrementa la prevenció i el seguiment als col·lectius vulnerables. El focus es posa sobretot en persones majors de 75 anys que viuen soles o en habitatges mal condicionats. També es posa especial atenció en els nadons, els discapacitats, persones amb malalties cròniques, amb risc de vulnerabilitat, que realitzin una activitat física intensa o que hagin de romandre o fer activitat física a l'aire lliure, incloent activitats laborals. Us donem algunes recomanacions per combatre la calor, que ja deveu saber, però us els recordem. Bebeu aigua i sucs de manera sovint, tot i no tenir set. A casa, durant les hores de sol, tanqueu les finestres on toca el sol i obriu-les durant la nit per refrescar la vostra llar. Dutxeu-vos amb aigua fresca de manera freqüent. Al carrer, eviteu el sol directe i procureu caminar per l'ombra. Sobretot, eviteu sortir al carrer al migdia, que és quan fa més calor. Vestiu amb roba lleugera i amb barrets i gorres i limiteu l'activitat física. Això és tot. Per estar al dia de tot el que passa a Lleida, ja ho sabeu, connecteu amb la Veu de Lleida a Facebook, Twitter i Instagram. Gràcies per la vostra atenció. Fins aviat.